molt honorable president de la Generalitat, il·lustríssim president de la Diputació de Lleida, president del Consell Comarcal, alcalde de les Borges Blanques, autoritats, cooperatives, molins privats, garriguencs i garriguenques. Aquest any sí que podem dir que la fira és especial per dos motius. El primer, perquè compleix 50 anys i ens permet afirmar que és una fira consolidada, la Fira de l'Oli de Catalunya, la qual ens permet donar a conèixer arreu el nostre producte estrella, l'oli, i els seus valors saludables que l'envolten com a element bàsic de la dieta mediterrània. En segon lloc, l'inauguració de la fira per part del president de Catalunya ens dona força, tant al patronat com al sector, a continuar treballant per la promoció i la millora de l'exportació dels nostres productes. Tal com deia el nostre honorable conseller Josep Maria Pelegrí, en la passada presentació a Lleida, el món agrari necessita urgentment un relleu generacional. Aquest passa per les expectatives que tenim de les nostres terres, que amb l'arribada del canal Segarra-Garrigues, aquestes són més bones que mai. Aquest any, des del patronat, hem apostat de forma decidida a realitzar una sèrie de canvis que permetran als expositors poder gaudir d'un millor espai promocional dels seus productes i d'unes millores comunicatives que ens permetran arribar cada vegada més lluny. Vull donar les gràcies a tot el sector de l'oli i del vi, la denominació d'origen de les Garrigues, les cooperatives d'oli, els molins particulars i els cellers de la comarca, per la resposta positiva al programa d'oliturisme. Puc dir, doncs, Garrigues, terra d'oli. Cal fer també esment de totes les entitats que participen amb el Consell Comarcal perquè els objectius del projecte Oliturisme sigui una realitat. Per una banda, s'ha fet promoció nacional i internacional amb la col·laboració de Prodeca, del Departament d'Agricultura, del Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida i de l'Ajuntament de Barcelona. També remarcar la importància del programa LEADER, clau en el desenvolupament socioeconòmic de la comarca, a través del qual s'han invertit a la comarca un total de 9,6 milions, dels quals 3,1 són ajudes de la Direcció General de Desenvolupament Rural del Departament d'Agricultura. És també molt important el recolzament del patrimoni del Patronat de Promoció Econòmic de la Diputació de Lleida per als nous emprenedors. En aquesta 50a edició de la Fira presentem l'himne de les Garrigues, aprovat recentment pel ple del Consell Comarcal, una sardana que va escriure el professor Josep Vallverdú i musicada per mossèn Joaquim Messalles. Així doncs, queda clar que la marca Oliturisme i Garrigues, terra d'oli i terra d'oportunitats, és un fet en aquesta 50a Fira de les Garrigues. Per últim, agrair a tots els expositors la seva confiança en aquest certamen i desitjar-vos a tots molt bona fira i gràcies per posar. Parlar avui d'oli de les Garrigues vol dir reconèixer una comarca productora d'oli per excel·lència, d'oli d'altíssima qualitat, vol dir endinsar-nos també en una cultura secular, vol dir reconèixer la personalitat de la gent i del paisatge per produir un producte, l'oli, que podem denominar sense rubor or líquid, i que representa també un element diferencial del territori de les Garrigues als pobles i ciutats de les Garrigues. La Fira de les Garrigues és un punt de trobada, és una aposta, aquest punt de trobada provoca una aposta per dur a terme dins del sector, dins de tot l'àmbit del sector, dels productors, dels pagesos, de les cooperatives, de la denominació d'origen, dels sindicats i tots plegats, provoca reflexions davant de nous reptes que hem d'entomar i que hem d'assumir, no pot ser d'una altra manera. Nous reptes en la millora de la producció d'una forma clara, en allò que representa la modernització i la utilització de la tecnologia, en allò que representa l'adequació del regadiu a l'explotació de l'oli, a la producció de l'oli, que no és fàcil, que és complex, però que en tot cas hem de ser capaços tots plegats d'entendre i caminar per fer possible aquesta garantia de producció estabilitzada i que ens permeti no dependre tan clarament com succeeix reiteradament de la climatologia en funció de si plou o no plou a l'hora de produir, de tenir en quantitat el nostre producte estel. El meu compromís de col·laboració, de participació absolutament compromesa al costat de tota la gent, tots els sectors, de totes les entitats, associacions i institucions per fer-ho possible. La Fira
és una de les millors respostes per superar les dificultats. Per tant, participem a la fira, participeu-hi, siguem-hi tots presents, avancem i fem-nos a la nostra també, perquè de ben segur que aconseguirem així tirar endavant. Acabo com he començat, felicitant a l'alcalde per la seva actitud compromesa i convençuda, amb excés en alguns moments, però que dona referència de que creu en allò que representa el seu ajuntament, la capital de les Borges Blanques, al sector de l'oli, en un lloc, en una comarca, a les Borges, com no pot ser d'una altra manera. El gerent del patronat, el Jordi Ribalta, i en el seu nom, totes les persones vinculades a l'organització d'aquest esdeveniment, d'aquesta fira, que han fet possible, amb el seu esforç i amb el seu treball també, representar i ser avui les Borges Blanques, la Fira de les Garrigues, la capital de l'oli, jo diria que al món. El vostre treball és la millor mostra d'organització i de superació d'un poble que amb el seu esforç contribueix a aixecar el nivell social, cultural i econòmic de la vostra ciutat de les Borges, de la vostra comarca de les Garrigues, del nostre país de Catalunya. Moltes gràcies i felicitats. Bé, m'he de cara de dir unes paraules en nom del consistori del patronat de Fira i en primer lloc, amics i amigues, 50a edició de la Fira de l'Oli a les Borges doncs no es compleixen cada dia. Només aquelles activitats que aconsegueixen transformar d'alguna manera la vida de les persones i esdevenir així útils a la societat doncs perduren en el temps, com la nostra Fira de les Garrigues i l'oli qualitat verge extra. En aquests anys que han transcorregut hem sabut, sens dubte, convertir la nostra fira, que anava només orientada al món agrícola i servia a la venda d'animals i arreaments, en el que és avui la Fira de l'Oli de Catalunya i referència obligada de tot el sector agroalimentari de qualitat. Des d'aquí podem ensenyar al món, doncs, els atractius gastronòmics, econòmics, culturals i també turístics d'aquesta terra d'oliveres mil·lenàries, de paisatges de pedra seca i cabanes de volta. Tot això emergeix cada dia amb més força per reivindicar tot el seu potencial i la seva qualitat de vida. A més, l'arribada propera de l'aigua del Segarra-Garrigues de ben segur que hi contribuirà d'una manera determinant. Gràcies també, entre d'altres, a la bona acollida que té cada any el certamen i a la impressionant feina feta per tots. Els que han tingut responsabilitats de fira, hem aconseguit els patrocinadors privats que s'impliquen en la gestió dels seus recursos econòmics i enguany també les novetats. No hi ha dubte que la Fira del segle XXI és més ambiciosa i esdevé, per tant, un magnífic lloc de trobada i de relacions professionals, que aquest any ens ha de permetre batre el rècord absolut de presència de productors d'oli, amb 28 estants. I tot un centenar total d'expositors ens permet tenir una actitud més atractiva i més complexa, si cal, per afrontar els nous reptes. Els agermanaments amb la Federació de Colles de l'Aprec del Caragol i amb l'Avellana de Reus, els tasts i de més demostracions, les jornades tècniques, com se deia anteriorment, i les xerrades, ompliran aquest certamen d'un gran contingut, pensat per a tothom, gràcies a la col·laboració de les entitats de Borges i de la comarca. Parlar-nos entre nosaltres, el que hem de procurar és parlar de cara a la gent que potser ens escolta des de fora. Aquí tenim un munt de càmeres de televisió, de mitjans de comunicació, i avui el que els hi hem d'intentar diguem-ne, fer entendre a molta gent del nostre país és que del que es tracta és de promocionar el consum de l'oli. El consum de l'oli, a més, que es fa a les nostres denominacions d'origen protegides. Una d'elles, una de les més excel·lents, les Garrigues. Ja sabeu que en tenim unes quantes de denominacions d'origen protegides de l'oli a Catalunya, sembla que en tenim 5, si no recordo malament. Una és les Garrigues, és on som avui. Després tenim Siurana, després tenim la Terra Alta, tenim tota la zona del Baix Ebre i del Montsià i tenim l'Empordà. I en un territori relativament petit com és Catalunya, tenir 5 denominacions d'origen protegides en el tema de l'oli verge extra no és qualsevol cosa.
I això ens dona l'oportunitat d'adreçar-nos a la gent de fora i dir, no us despisteu, és molt bo que es pugui consumir aquest tipus d'oli d'oliva. I és bo per què? Doncs mireu, és bo com a mínim per dues coses, segurament per moltes més, però per dues segur que ho és. Primer, perquè si ens acostumem a consumir més els productes que tenim de casa i els que tenim al costat de casa, el que estem fent a través dels nostres actes de cada dia de consum i de compra és ajudar a molta gent del país a tirar endavant. Ara que tenim una gran preocupació lògica per tot el tema de l'atur, per tota aquesta gent que no tenen feina o que no tenen prou feina, per la por i el temor que hi ha que la gent que té aquesta feina la pugui arribar a perdre. En aquest moment que la gent està tan hipersensibilitzada respecte a aquest problema social, que és el més gran que tenim, hem de saber i hem de comprendre que a través dels nostres actes individuals de cada dia podem ajudar més o podem ajudar menys a que la situació de feina i d'ocupació en el nostre país sigui millor o sigui pitjor. Moltes vegades quan fem aquests actes de consum de cada dia no hi pensem en això. Anem a comprar i comprem, diguem, de qualsevol manera. No és que jo ho critiqui, perquè tothom és lliure de fer-ho com vulgui. Però jo, aprofitant que estic a les Borges Blanques, a les Garrigues i en una fira de l'oli verge extra i per tant en un producte de màxima qualitat que és de casa, que el tenim aquí, a casa, al costat de casa, tots nosaltres, jo avui aprofito aquesta avinentesa per fer entendre a tothom que a través d'aquests actes de cada dia podem ajudar el país a anar millor. Si comprem els productes de proximitat, els productes, diem, el quilòmetre zero, productes de proximitat, els productes de casa, que els tenim al costat de casa, etc., estem ajudant a que el país en el seu conjunt vagi millor. Per tant, jo volia que aquestes primeres paraules fossin per intentar fer entendre que promocionar els productes de casa té aquest doble vessant. Primer, ajudem a la gent de casa a tenir feina, no és un tema menor, i segon, ens ajudem a nosaltres a viure amb més salut, a tenir més salut, que tampoc és un tema menor. I això junt està molt lligat en el tema de l'oli d'oliva. I això és bo que se sàpiga, simplement que se sàpiga. A partir d'allí, cadascú faci el que vulgui, cadascú decideixi el que vulgui, però això és bo que se sàpiga. Segona cosa que us volia dir, a part de felicitar-vos per 50 anys de la fira, que evidentment 50 anys no es celebren cada dia, no? Fixeu-vos que poc o molt s'ha dit en els parlaments anteriors, no? En el tema de l'oli d'oliva, a casa nostra, a Catalunya, a les Garrigues, tenim la tradició, segles, molts segles de tradició. La tradició porta en el talent, segur que hi ha molt talent de moltes persones que saben com s'ha de fer tot això, que saben produir concretament l'oli. Tenim la terra, i cada cop més tenim les infraestructures. També se n'ha parlat abans. Per tant, fixeu-vos, si tenim la tradició, el talent, la terra i cada cop més les infraestructures, concretament en aquest cas de regadiu, aquí s'han fet esforços, ja ho sabeu, ingents, s'ha fet una aposta molt clara, molt nítida, no?, en el tema del Segarra-Garrigues. És una de les grans infraestructures que s'ha fet en aquesta darrera dècada en el nostre país. No està acabada, certament del tot, però està molt avançada, com sabeu. Si tenim tot això, la pregunta és què ens falta? Què ens falta per acabar de donar-li el tom definitiu? Si tenim tot això, la terra, el talent, la tradició i cada cop més les infraestructures, què és el que ens falta? I aleshores, potser, jo m'atreveixo a dir que el que ens falta, no ho sé, segurament hi ha moltes coses que ens falten, no? Però potser una de les que em falta és creure-nos-ho més. Creure més en el que nosaltres som capaços de fer com a país i en aquest cas el que és capaç de fer una comarca com les Garrigues i un sector com el de l'oli d'oliva extra verge. O verge extra, vaja. I torno a dir, això només depèn de nosaltres. Per tant, jo, volia intentar fer aquesta reflexió en aquest moment, però no la faig en sentit negatiu, la faig en sentit positiu. Fixeu-vos que si només ens falta això per donar-li el tom definitiu, o bàsicament ens falta això, i depèn de nosaltres, vol dir que ho podem fer. Vol dir que ho podem fer. Perquè l'altre ho seguirem tenint, la terra la seguim tenint, la tradició segueix existint, el talent hi segueix essent, i les infraestructures ja hi o pràcticament ja hi són. Aquelles que no hi havia hagut pràcticament mai, ara ja hi són. Donem-li aquest afegit final, no? Aquest afegit de dir, escolta'm, si tenim tot això,
anem a veure què és el que ens falta per acabar-li de donar el tomb en aquesta situació. Però al mateix temps d'aquests temps de grans dificultats també estem vivint moments de grans esperances. I hem de saber combinar bé aquestes dues coses, com ens enfrontem a les grans dificultats i com alimentem les grans esperances. El nostre país està vivint una etapa i una època en què, malgrat aquestes enormes dificultats, hi ha molta il·lusió per part de molta gent per intentar construir un país en part nou. En part nou. I això és una gran obra col·lectiva. Jo acostumo a dir que, més enllà de la nostra esfera purament individual, hem d'entendre tots plegats que per construir un país nou i per fer operacions de gran envergadura, aquí som cridats tots. Aquesta no és feina d'un president o d'un govern o d'uns ajuntaments només o d'un parlament. Són feines col·lectives on tothom hi té alguna cosa a fer i alguna cosa a dir, i tothom hi té un gra de sorra a posar, i tothom ha d'actuar amb la corresponsabilitat que aquests moments requereixen. Ja sé que això poden ser paraules, pot veure com un discurs, etc., però veient una mica com van les coses a Catalunya i el camí que tenim traçat entre molts, jo voldria aprofitar també aquesta avinentesa per convidar-vos a fer aquest camí plegats. No ens ho posaran gens fàcil. Deixeu-m'ho dir d'una altra manera. Depenem sobretot de nosaltres. Si ens pensem que hi haurà gent que ens vindrà a ajudar, que ens vindrà a treure de les dificultats que tenim, no hi penseu gaire. Nosaltres som un país i som un poble que normalment s'ha hagut d'espavilar sol. I a fe de Déu que quan ens hem hagut d'espavilar, ens hem sabut espavilar bastant bé, com a país. Però ara estem en una cruïlla diferent, una cruïlla històrica. I ara més que mai hem d'entendre que depenem de nosaltres i que en funció de la pinya que se sàpiga fer en aquest país ens en podem sortir millor o ens en podem sortir pitjor. I com que sé que això aquí es pot no només entendre, sinó que a més es pot compartir, per això m'atreveixo a dir-ho, sortint una mica del guió de la fira, dels 50 anys, de les borges blanques, de les garrigues, de l'oli verge extra, etc., sortint una mica d'això per fer entendre que ara és un moment en què cap de nosaltres pot fallar. No podem fallar, no ens podem permetre el luxe de fallar. Sabem que el camí serà molt costerut, que hi haurà pedres per tot arreu, això ja ho sabem, però sobretot no perdem aquesta esperança i aquesta il·lusió de cara a aquests propers temps, perquè en la mesura en què això depèn de nosaltres, ara el nostre país està tot ell a prova, però jo estic segur que la prova la pot superar. I si cadascú, des del seu petit, de la seva petita esfera individual o familiar, això ho té clar, jo estic segur que la suma de tots aquests esforços farà que aquest país vagi endavant, que vagin endavant totes les seves ciutats, els seus pobles i les seves comarques, i d'aquí uns anys puguem dir que el país se n'ha sortit i que també el sector de l'oli se n'ha acabat de sortir. Gràcies i molt bona fi. Perdoneu, és que l'alcalde m'ha renyat amb tota la raó, perquè m'he descuidat de dir que queda oficialment inaugurada la 50a edició de la Fira de les Garrigues. Gràcies. Pero venimos de Jaén, desde Jaén hasta aquí a Cataluña. Leonardo, no sé què és. Molt bé.